Ventades. A casa, tanqueu i assegureu portes, finestres i tendals. Eviteu deixar testos o altres objectes no estàtics a les façanes i terrasses. A fora, vigileu amb el mobiliari urbà, les grues, els contenidors de brossa, l'arbrat i tot allò que el vent pugui fer caure. No pugeu a llocs alts i exposats al vent, com ara bastides o altres construccions. Si heu de conduir, consulteu primer l'estat de les carreteres i la previsió meteorològica. Si és imprescindible desplaçar-vos, tingueu molta precaució, us podeu trobar obstacles a la via. Aneu amb compte en practicar esports a l'aire lliure. No aneu als parcs, jardins ni zones boscoses. El vent pot fer caure les branques i els mateixos arbres. Al mar, no us apropeu a esculleres, espigons ni passejos marítims. Les onades us poden arrossegar. Més informació al web interior.gencat.cat/ventades.